Ens trobem a Salomó, a la comarca del Tarragonès, on avui se celebra la segona cursa de la temporada de la Copa Catalana d'Endurets 2018. La primera de les dues especials. Jordi, explica'ns en què consisteix. És un traçat dins del circuit de motocross de Salomó, traient els dubis més llargs, salts més llargs i més perillosos. Llavors es centren molt a dintre el bosquet, fent crono més curteta, més revirada, sobretot pels petits, aprofitant una mica els trossos d'extrema light, sense passar-se gaire, i és bastant diversa. Som a l'inici de la segona especial. Àlex, explica'ns una mica de què va aquesta segona crono. Es tracta d'un especial en un terreny totalment pla, amb sorra i amb l'aigua que ha caigut s'han pogut fer apoyos molt bons i els pilots han pogut disfrutar seguríssim. Setè en l'última edició del Dakar. Oriol, com estàs vivint la cursa d'avui? Bé, bon dia a tothom. La veritat és que bé, estic al·lucinat del nivell que hi ha. Els nanos, hi ha una cantera important que pugen molt forts. D'aquí un temps seran molt bons a nivell nacional, però hi ha algun pare que hauria de frenar-se una mica, que per més que cridi el nano no deixa de ser un nano. Potser a l'hora de dir-li el que pensa, potser enfocar-ho d'una altra manera, perquè els nanos ho passen malament, la veritat. El nivell és bo, tenim futur? Sí, està clar, tenim futur, les curses estan molt ben organitzades i espero que continuï per molts anys. Recta final de la cursa, els pilots ja comencen a estar una mica cansats i, de fet, aquí tenim un exemple, el Joan Iglesias. Joan, com estan en la cursa? Bé, és una cursa bastant cansada, de la vegada també és molt maca i satisfactòria, ja que veus molta vegetació i tot, però també és bastant dura i molt ràpida. Ens trobem amb Xavier Roca, president del Motoclub Salomó, organitzador de la cursa d'avui, de l'Enduret de nens. Xavier, quina valoració fas de la cursa que estem vivint? Bé, de moment tot molt bé, una bona participació, igual que la que vam tindre l'any passat, i de moment està funcionant perfecte. Hi ha hagut uns 94 inscrits i bé, de moment aquí estem. Content d'haver guanyat la segona victòria d'aquesta temporada i m'ho he passat molt bé. Bé, una victòria bastant lluitada per als temps ajustats amb la segona i tercera classificada i molt contenta i a seguir així, si es pot. Sí, content perquè la primera crono no ha anat molt bé, però per sort l'han anul·lat. I després les altres cronos bastant bé. Molt content de guanyar aquesta segona cursa del campionat i he anat controlant des del principi fins al final la carrera. Avui la cursa ha anat força bé, hem començat amb bons temps, però durant la cursa he fallat una mica
he perdut temps, però a l'última crono ens ho hem jugat tot amb el Pau Conesa i doncs he pogut guanyar. Bueno, la cursa ha començat molt bé. Sortia bastant endarrere, ja que a la primera cursa no vaig poder anar, però no m'he trobat ningú la crono i l'he pogut fer al meu ritme sense ningú que em molestés i he començat ja des de la primera especial marcant el millor temps i he anat baixant crono a totes i finalment he aconseguit la victòria a bastanta distància al segon.